tots i benvinguts a Kicktube una setmana més. Avui és el meu aniversari! Sí, faig 16 anys i per tal estic molt orgullosa de tenir-vos amb aquests 16 anys. Mai hauria pensat que amb aquesta edat, amb aquesta edat ni amb cap edat tindria tot el que tinc. O sigui, jo quan era petita no tenia aquestes aspiracions a la vida, però estic contenta de tenir-les i per això anem a celebrar tots plegats perquè, com haureu llegit, estem aquí per fer Ferrero Rocher, no sé com es diu. Amb això us ho dic tot. Us podeu resistir a menjar-vos a cullerades per fer aquesta recepta perquè val la pena, jo us ho dic, vale? M'odiareu després de veure què et dic. Bueno, no, m'estimareu més del que m'estimeu, jo crec. Sí, vinga. Comencem! I ara ens endinsem amb aquesta meravellosa recepta. Començarem agafant les avellanes i ens separarem, si volem fer 10 bombons, separarem 10 avellanes i aquestes ara les forrarem de la Nutella. Com veieu aquí al vídeo ho faig amb 2 culleres, o si teniu un motlle rodó per fer bombons també podeu utilitzar aquest. Ara com veieu, amb les 2 culleres vaig fent la forma fins que l'avellana desapareix, o sigui ja no es veu, i els fiquem durant mitja hora al congelador. Durant la mitja hora triturarem més avellanes i aquests barquets que són els de gelat. Com veieu he tret els bombons i ara els forro amb aquesta capa dels barquets de gelat i els tornaré a ficar 5 minuts o 10 al congelador. Quan surtin del congelador al cap de 10 minuts, el que faré serà desfer xocolata i amb les avellanes que he triturat abans les forraré d'això. I aquí s'acaba el nostre procediment de Ferrero. I això és tot, espero que us agradi molt i de veritat són superfàcils com heu vist. Espero les vostres imatges i que em digueu què tal us ha quedat. I això ha sigut tot. Espero que pugui celebrar molts més aniversaris amb vosaltres i que em seguiu veient. I si no esteu subscrits, us subscriviu perquè és el meu aniversari. Seria un regal molt bonic. Molts petons i fins la pròxima.